vídeo de la sèrie La Segona Guerra Mundial, en concret sobre les conseqüències que va tenir aquesta guerra. Podem afirmar que la Segona Guerra Mundial ha estat, sense cap dubte, la pitjor guerra de la història. És la guerra amb més víctimes, la que ha causat més destrucció i la que ha afectat a més països i a més població de la història. Entre les seves conseqüències en podem destacar demogràfiques, econòmiques, socials, morals, polítiques i territorials. Anem a repassar-les. En primer lloc, i com ja havíem afirmat, és la guerra que va tenir més víctimes mortals, entre 55 i 60 milions de persones a tot el món. Cal destacar que hi ha una majoria de víctimes civils. El país que va tenir més morts, a distància, va ser la Unió Soviètica, amb gairebé, de fet, va superar els 17 milions de morts. Seguit per la Xina, amb uns 13 milions i mig de morts, Polònia amb gairebé 7 milions o Alemanya amb 5 milions i mig. Un altre àmbit de conseqüències van ser les territorials. Es van produir importants canvis de fronteres, especialment a la part oriental d'Europa. Per exemple, la Prússia Oriental va quedar ocupada una part per Polònia i una part per la Unió Soviètica, igual que bona part de l'Alemanya més oriental. La resta va quedar dividida en 4 zones d'ocupació: la zona britànica, la zona francesa, la zona nord-americana i la zona soviètica. Dins de la part soviètica quedava la capital, Berlín, que va ser a la seva vegada ocupada i dividida en 4 parts. També es van produir altres canvis, com per exemple Itàlia, que va perdre la zona d'Ístria, al nord del mar Adriàtic, a favor de Iugoslàvia. Altres països van canviar el seu tamany, guanyant o perdent territoris en relació als seus veïns. En aquest mapa observem les fronteres i els estats tal com van quedar un cop superada la guerra, a l'any 1949. Vegem com l'antiga Alemanya ha quedat dividida en 2 estats diferents: l'Alemanya occidental, fruit de la unió de la part britànica, francesa i nord-americana, i a l'est la República Democràtica Alemanya, la RDA, amb capital a Berlín i sota la influència soviètica. La divisió d'Alemanya va durar fins l'any 1989. Un altre important capítol de conseqüències van ser les econòmiques. Després de la Segona Guerra Mundial, Europa estava devastada, arruïnada, amb una destrucció massiva de ciutats, infraestructures com carreteres, aeroports, ports o ferrocarrils, camps de conreu, etc. Es calcula que Europa havia perdut gairebé el 50% de la seva capacitat de producció agrícola i industrial. Es va també produir una forta inflació a causa de la poca oferta en relació a la demanda. Per contra, es va produir un creixement important de les economies dels països que havien estat neutrals o que bé havien participat de forma menor, com Suècia, Canadà, Austràlia i, sobretot, el major beneficiat, els Estats Units d'Amèrica. A la fotografia podem veure l'estat del centre de Berlín, en concret la porta de Brandenburg, amb la destrucció pròpia del final de la guerra. Pel que fa a les conseqüències socials, podem parlar del problema de desnazificar Alemanya i Àustria, on la major part de llocs més importants a l'administració, l'exèrcit, la magistratura, les universitats, estaven en mans de nazis. També es va produir en molts països
ocupats per Alemanya durant la guerra, una persecució i repressió dels sectors col·laboracionistes, aquells que havien treballat amb els nazis durant els anys de l'ocupació. Cal tenir en compte uns 40 milions de persones sense llar a Europa, una immensa extensió de l'atur i la pobresa, simplement per manca de llocs de treball, per la destrucció de les fàbriques, els tallers, dels magatzems, i també milions de desplaçats, que durant la guerra havien hagut de fugir o havien estat deportats al seu país d'origen i que ara ja no podien tornar a casa seva. També destaquem les conseqüències morals i psicològiques. Quan va acabar la guerra es va escampar la informació sobre el que realment havia passat, les deportacions, les massacres, els camps de concentració, en definitiva l'Holocaust, que va causar una forta commoció sobre el conjunt de la societat i sobre quins eren els límits de les atrocitats que podia realitzar l'ésser humà. També va ser important l'impacte que va causar la bomba atòmica sobre el Japó, els seus efectes devastadors, que va marcar una nova era, l'era del terror nuclear. En aquest mapa vegem alguns dels principals camps de concentració que van ser alliberats al final de la guerra i que van ser coneguts per l'opinió pública. Ocupaven des de França fins a Rússia, des de Noruega fins a Itàlia. Aquí destaquem els que estaven en el territori del Reich, amb noms tan tristament coneguts com Dachau, Mauthausen, Auschwitz, Treblinka o Ravensbrück. Pel que fa a les conseqüències polítiques, cal parlar, en primer lloc, d'un triomf de les democràcies i del comunisme enfront la derrota dels règims feixistes. De fet, quan acaba la Guerra Mundial, l'únic règim ultraconservador que hi ha a Europa és el de Portugal i el d'Espanya, amb la dictadura del general Franco. Una conseqüència comuna a Europa era la seva debilitat. Tots els països que havien participat a la guerra van quedar o sota la influència soviètica, ja que havien estat alliberats pels soviètics, o la part occidental sota la influència nord-americana. Per últim, també volem destacar la creació d'un nou organisme internacional que pretenia garantir el manteniment de la pau en el món. Es tractava de la ONU, la Organització de les Nacions Unides, de les que parlarem tot seguit. Aquí en aquest mapa vegem com es va dividir Europa en dues grans regions. La regió controlada i dominada pels soviètics, Bulgària, Romania, Polònia, les repúbliques bàltiques, Finlàndia, l'Alemanya oriental, Txecoslovàquia, Hongria, Iugoslàvia, Albània, i a la part occidental els països que van quedar sota la influència occidental dels Estats Units. Noruega, el Regne Unit, Dinamarca, els Països Baixos, Bèlgica, França, Itàlia i també Grècia. Havíem parlat de l'ONU. A l'abril del 1945, de fet dies abans que la guerra acabés, es va celebrar una conferència a San Francisco, Estats Units. Allà es va decidir la creació d'aquesta organització per part de 46 estats fundacionals. Els seus objectius eren el manteniment de la pau mundial, la defensa dels drets humans, el foment de la cooperació entre els pobles i el reconeixement del dret a l'autodeterminació. De fet, rebutjava el colonialisme i va donar peu al procés de descolonització dels anys 50 i 60. S'organitzava amb una assemblea general, en la qual estaven tots els estats integrants de la ONU, i un Consell de Seguretat, amb una sèrie de membres, estats membres, de forma rotatòria, i 5 membres permanents, que a més tenien dret de vet: Estats Units, el Regne Unit, la URSS, Xina i França. Dins l'ONU es van organitzar institucions amb àmbits temàtics: l'alimentació, la salut, la cultura, el treball, etc.
Finalment, volem destacar les conferències de pau que els aliats van celebrar per organitzar Europa i el món després de la derrota de l'Eix. Destaquem la Conferència de Teheran, celebrada el novembre de 1943, és a dir, molt abans que la guerra acabés, on es van trobar Stalin, Churchill i Roosevelt. La Conferència de Yalta, a la península de Crimea, la URSS, al febrer de 1945, quan la guerra estava ja decidida i era qüestió de setmanes o mesos com a molt que Alemanya es rendís. Aquí els protagonistes eren els mateixos: Stalin per la URSS, Winston Churchill pel Regne Unit i Roosevelt per part dels Estats Units. Poc després es va celebrar una altra conferència a Potsdam, molt a prop de Berlín. Aquí la guerra a Europa ja havia acabat, però faltaven uns dies per la rendició del Japó. Podem veure que els protagonistes han canviat. Encara hi ha Stalin, però per part del Regne Unit hi ha el nou premier, Attlee, i per part dels Estats Units, Truman, ja que el president Roosevelt havia mort dies abans. A partir del 1946 es van celebrar altres conferències de pau també a altres llocs com per exemple París.